és un metge digestiu nascut a Oliva en 1948 i des de fa 12 anys treballa als epistolaris de l'edat moderna centrats en la salut. Fruit del seu treball és aquest darrer llibre, Cartes i salut al segle XVI, Hipòlita Rois de Liori i Estefania de Requesens. Es tracta de mare i filla. Hipòlita és filla del baró de Riba-roja i Estefania fruit del seu matrimoni amb Lluís de Requesens, governador general de Catalunya. Mare i filla es cartegen en un triangle geogràfic molt concret. Per una banda, Barcelona i les baronies de Martorell i Molins de Rei. Per altra, València i Riba-roja. I finalment la cort, Valladolid i Madrid com a nuclis principals. I un llibre d'aquestes característiques, d'on naix la idea de crear-lo? Naix d'una provocació llibresca, com diria Joan Fuster. És dir, jo estava acabant de llegir un llibre anterior, que és Malalties i remeis, basat en la salut, en la correspondència de Francesc de Borja, i vaig tropeçar en un altre llibre que era precisament un recull dels epistolaris d'Hipòlita Rois de Liori i Estefania de Requesens fet per Eulàlia d'Ahumada. I allò em va estimular a seguir investigant o buscant la salut en aquests textos. Quins temes tracta? Els temes són bàsicament la salut vista des del punt de mira dels pacients. Naturalment, s'estudien les malalties i les seues causes, tant naturals com les produïdes per violència, per exemple, o guerres. També remeis, inclosos no sols les medicines pures, sinó els aliments, els productes d'higiene, que per la medicina galènica eren inseparables de la terapèutica en general. També s'inclouen els embarassos i els parts, fins i tot els rituals religiosos. A qui interpel·la a un lector del segle XXI? A quin públic s'adreça? Pensi que segurament es tractarà d'un públic divers. Per una banda, aquells lectors o lectores més especialitzades que tinguin relació amb la història o amb la salut, i per altra banda un públic general que els pugui interessar temes diversos com puguen ser els aliments, la cuina, les medicines, els llocs geogràfics, els personatges i finalment aquells o aquelles que s'interessen per les dones escriptores o relacionades amb la salut del segle XVI.